benvinguts una vegada més. Avui un plaer l'entrevista que farem tot seguit, avui en companyia d'en Quico Sellers, benvingut. Què tal, ben trobat? Hòstia. Gràcies, Quico, per acompanyar-nos. Home, un plaer. Sé que tens una agenda apretadíssima, però bé, sempre és bo aprofitar i poder-se veure, no? Exacte. Avui som aquí, precisament ens trobem aquí a la muntanya de llibres, a l'Espai Cultural Canigó, per presentar el llibre que doncs, ha tret el nostre amic Quico Sellers, Catalunya, Zona Zero. Un llibre que, d'entrada, la portada és Vic. És el meu homenatge personal. Va. És una fotografia robada, això, eh? Vull dir, és un robat, no és un... Va, vam venir a fer una de les cròniques, jo sempre anem de partner, diguem-ho així, amb en Jordi Borràs, i em va fer aquestes fotos a plaça, perquè, o sigui, ja de viure aquí, quan vas a plaça sempre t'has de posar al mig perquè és com telúric, no? Ja. I estava mirant a la plaça, que estava absolutament buida, i em va fer aquestes fotografies. Dic, home, jo crec que simptomàtic que si s'ha d'utilitzar alguna fotografia per la portada sigui fer aquest petit homenatge a la millor ciutat del món. Un llibre que va néixer quan pràcticament tots estàvem tancats a casa i tu, al contrari, tu vas voler palpar el que era l'altra cara, no? Exacte. Del tema. Sí, tot va ser una situació, com t'ho diria, molt evident, en el sentit que tots els diaris, tots els mitjans estàvem informant del que era Adoll, no? El que era cadena, les xifres, els morts, els contagis, les rodes de premsa, etc. Fins que un bon dia el CAP, bueno, al cap de dos dies el CAP ja em va dir, escolta'm, fes una cosa, agafa el mapa i vés a mirar on està més vermell i on està més blanc, aviam què està passant i com està vivint el país aquesta situació del confinament. I aquí comença una mica l'aventura, no? Anar a explicar allò que passava amb una gran diferència del que era habitual. I és que estàs acostumat a que vas rondant per Catalunya i sempre hi ha gent, i en aquest cas no hi havia ningú. I per la qual cosa anaves trobant i a poc anaves podent estirar el fil i anaves trobant algú i que podies explicar alguna cosa, però era molt difícil, acostumats a un país com el que som, que la gent fa vida al carrer. Que a més els periodistes tibem d'aquí, no? Exacte, vint d'això. Preguntes, sí. No sé què, i sempre... Exacte, no t'animars, és un drama. Realment, suposo que hi ha un món d'històries i algunes d'elles no molt bones, diguem, no? No. És una pandèmia, és una desgràcia, perquè hi ha morts, hi ha malalts, hi ha famílies que ho passen malament, hi ha gent que ho passa malament, molts hem perdut feines, i carai, el que passa que és un llibre que defuig una mica del que és la qüestió de l'anàlisi o del que és el pensament o que ningú s'imagini aquí un ball de xifres ni de solucions mèdiques. No. És a dir, és una mica veure, no?, a través de com treballa un periodista digital, què estava passant al país en aquell moment, quina és la posició del país. I aquí trobaràs coses des de rodes de premsa, com es vivia a la Vall d'Aran, què passava a Vic, què passa a les Terres de l'Ebre, què els hi passa als pastors de muntanya, què els hi passa a un fabricant de formatge. No? Una mica aquesta és la intenció del llibre. Òdena, tots sabem que va ser un dels focus més complicats. Vas viure, vas ser tu allà. I tant. A més a més, és una història mica curiosa. Jo estava cobrint el judici del major Trapero i la cúpula d'interior a Torrejón de Ardoz. Bueno, Sant Fernando de Henares, però també és a prop de Torrejón. I jo vivia a Torrejón de Ardoz. I allà era el primer. El focus. I de fet, alguns ens podem recordar, tu i jo que hem acabat de sortir de l'ou, per exemple, que és la síndrome de la colza. Sí. També el primer brot va ser a Torrejón. I vaja, jo estava vivint allà i a més l'amo del pis on vivia havia d'anar 4 vegades a l'hospital perquè li feien diàlisi i em deia, hosti, i m'anava explicant com evolucionava allà a l'hospital casos del Covid este que viene i tal. I se suspèn el judici, però no es va suspendre per la Covid, es va suspendre per donar més temps a la Fiscalia per preparar el seu canvi d'acusació. Total, que vaig tornar a Barcelona per no estar-me allà un mes. Jo pujo i baixo un cotxe i el dimecres al matí em truca la jefa i em diu, escolta, demà cap a Igualada, vés a fer un reportatge com estan les coses, dijous, cap allà i tal, no sé què. A mi acabant la tarda vas veient que allò no pinta molt bé. Total, que l'Ajuntament, a les 7 del vespre, ja ens diu l'alcalde i la gent allà, no us bellugueu d'aquí perquè tindreu notícia. I efectivament,
surt l'alcalde, surt el conseller, diu, confinem. I què fem amb nosaltres? Espera, espera. Doncs corrent a tirar les cròniques, etc. I vaig passar quan ja feia una hora i mitja que teòricament s'havia tancat el control de pas. I a partir d'aquí, cada dia cap a Òdena, a veure que, com es vivia allà el checkpoint i aquella mena de frontera. És una cosa absolutament inèdita a Catalunya. També m'imagino que devia ser complicat, no?, el moure's, perquè, clar, era molt trols que hi havia, era, havia de ser fàcil. Era molt complicat, el que passa que també he de dir que els Mossos eren bastant comprensius amb això. De fet, des del primer dia vaig decidir posar-me el braçalet com una qüestió instintiva per no haver d'anar-me identificant cada dos per tres i feia així premsa. I me'n recordo que un cap d'un dispositiu de control em va dir això l'endemà, Diu, mira, diu, és una bona idea això de portar el braçalet. Diu, perquè així... I llavors ens van enviar un missatge a través del canal de Telegram d'Interior dient que ens poséssim el braçalet, ens hem identificat, sobretot si havíem d'estar a control de carretera i coses d'aquestes. I la veritat és que sí que era molt complicat i, a més, el Conca d'Òdena, precisament, quan entra la notícia i tu hi ha la Brimo, és molt difícil de treballar, eh? No, pobre, no per ells, eh? Si no ho dic perquè, clar, hi havia una frontera de seguretat que vaja, estava pensada en la millor de les intencions. I quan el virus ataca per la C-17? També. Home, aquí... O sigui, era molt curiós perquè veies el mapa i veies la punta de color bordeus vermella que anava pujant per la C-17 i, de fet, el doctor Imany, el doctor Ferrés, ja m'avisaven, diu, ja la tesi, això estic parlant de principis d'abril, que a les zones on hi ha escorxadors són zones calentes i amb més vol dir, tal, sí, perquè als Estats Units ja patapam, a Alemanya els hi va passar, a Itàlia els hi va passar, ja ens està passant, ho estem veient a la Segarra, etcètera, no? I després vaig voler anar a veure escorxadors i vaig venir a escorxadors de Vic, de l'illa Càrnica, a veure com treballaven, com ho estaven fent i, clar, els protocols eren extraordinaris, no?, de seguretat en aquest sentit. Però, clar, el que passa després fora d'aquests llocs on hi ha molta gent treballant, clar, és el mateix que passa amb els temporers de Lleida quan... I això va més enllà d'una estructura... O sigui, va més enllà únicament d'una feina, sinó d'una estructura social que potser, gràcies a aquesta pandèmia, potser ens l'haurem de tornar a mirar. I tu no has patit per la teva, diguem, integritat? La veritat és que hi havia moments, depèn de si entraves en alguna residència o d'allò, que pensaves, home, més que res que tu no et consideres població de risc, però el tens, clar. Però més aviat, sobretot pels altres. I això sí, intentaves... si parlaves amb gent gran, etcètera, doncs que et trobaves pel carrer, sempre mantenir aquestes distàncies i tenir cura, però si treballes amb por, malament. A nivell personal, no he llegit el llibre, no sé tu quina conclusió em fas, què n'has après, perquè segur que sabrem alguna cosa. Sí. Què... Home, una situació d'aquestes característiques t'ajuda molt a entendre, per una banda, la capacitat que tenim de sobreviure com humans, d'acord? La capacitat que tenim d'autodestruir-nos, també, i també que hem d'estar molt a l'aguait perquè aquestes situacions tan extraordinàries, no ens produeixin una retallada de drets i del nostre sistema de vida. De fet, hi ha un capítol del qual estic molt content, que parlo amb 6 juristes i experts en drets fonamentals, i ells mateixos avisen d'això, no? Quan és a les situacions de crisi, és quan hi ha un incendi, si veus que els teus sistemes de seguretat funcionen, no? I el teu temple i això funciona. I és en aquest cas que jo crec que amb això s'ha fallat bastant. És a dir, i no hem de permetre que una pandèmia pugui acabar amb anys i anys de lluites socials i de lluites per als drets civils i polítics, això sí. Estem en uns moments complicats perquè no s'acaba d'erradicar, el món polític està convuls, el món social, el món empresarial, com perfiles? Tu com veus que podem passar els propers mesos? Perquè ara tots, més o menys, ens anem de vacances. Uns més bé que d'altres. Però és la tornada de vacances. Ja és prou difícil poder explicar el que està passant. I intentar fer l'ocuracions del que vindrà. Hi ha una realitat que és evidentíssima, i és que nosaltres coneixem més el virus ara. Els sanitaris coneixen més el virus, tothom és més conscient d'això. I és una crisi, és una pandèmia, i la qual l'haurem de superar entre tots, però, insisteixo, jo crec que hi ha aquesta capacitat sempre de sobreviure. I
la podrem superar, com hem superat altres crisis brutals d'aquestes característiques. Ara, jo no estic d'acord que això és una Segona Guerra Mundial ni res per l'estil, ans al contrari, perquè no és una guerra civil entre europeus i entre americans i d'allò, no, sinó simplement que nosaltres lluitem contra un element que és imponderable com és la natura i a partir d'aquí ens haurem d'anar adaptant i haurem d'anar lluitant, però acabem sempre sobrevivint, sempre. Més bé o més malament, però acabem sobrevivint. Molt bé, doncs el llibre Catalunya Zona Zero d'en Quico Sallés el podeu trobar a les llibreries i de ben segur que podreu viure moltes de les experiències que va viure en Quico en una època complicada i difícil per a tothom. Un plaer que ens hagis acompanyat. Igualment. I escolta'm, endavant i a seguir picant pedra, que sí, sí. Que estàs fent i molt. Sí, sí. I procurem, escolta'm. Encantats de tenir-te aquí. Igualment, moltíssimes gràcies, de debò. Molt bé, nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Tanquem darrer programa, ens anem de vacances, però tornarem, si no hi ha res de nou. Adéu-siau.